Benvinguts al Palau de la Música Catalana. Els recordem que no està permès fer fotografies ni cap tipus d'enregistrament. Els preguem que desconnecten els telèfons mòbils o altres aparells acústics. Moltes gràcies. Bienvenidos al Palau de la Música Catalana. Les recordamos que no está permitido grabar ni hacer fotografías. Les rogamos desconecten los teléfonos móviles y demás aparatos acústicos. Muchas gracias. Welcome to the Palau de la Música Catalana. We would like to remind you that it is not permitted to take pictures or to make any recordings. Please turn off your mobile phones and any other electronic devices. Thank you very much. Senyores, senyors, bon vespre, benvinguts al Palau de la Música Catalana i aquesta prova final de la 61a edició del concurs de Música Maria Canals de Barcelona. Senyores i senyores, buenas tardes, bienvenidos al Palau de la Música y a esta edición 61a del concurso internacional de Música Maria Canals. Ladies and gentlemen, good evening and welcome to the Palau de la Música and to this the 61st final of the concurs internacional de Música Maria Canals de Barcelona. A continuació té la paraula Mariona Carulla, presidenta del concurs. Bona nit. Ahir, 150 vides es van perdre en un accident d'aviació, entre elles les de dos membres de la família musical.
Per aquesta raó, prego el vostre silenci respectuós durant un minut i que la música, i només la música, faci el miracle de conduir la nostra tristor fins a les seves ànimes. Moltes gràcies. Aquesta 61a edició del concurs tanca les celebracions del centenari de Maria Canals, pianista barcelonina que va fundar aquest certamen l'any 1954 i que des d'aleshores ha convertit i segueix convertint cada any en uns dies Barcelona en la capital mundial del piano. Maria Canals havia nascut un 12 de març i és per això que l'any passat els actes commemoratius van arrencar en aquesta mateixa data amb la col·locació d'una placa commemorativa a l'edifici on havia nascut, a la Gran Via de Barcelona, i que els actes d'homenatge es van tancar també el passat 12 de març, fa pocs dies, amb la presentació d'un llibre titulat Maria Canals i Barcelona, que, per cert, poden aprofitar per adquirir aquesta mateixa nit aquí al Palau. Així mateix, al foyer d'aquest palau hi ha instal·lada una exposició titulada Una vida per la música, una passió pel piano, on es mostra el piano de Maria Canals i diversos documents biogràfics que també els convido a visitar. Encara ho poden fer si ho desitgen fins al proper 29 d'abril. Aquesta nit, el concurs Maria Canals 2015 arriba al seu punt culminant. Els tres concursants que han anat superant les proves eliminatòries que s'han celebrat al Petit Palau des del passat dia 15 i per les quals han passat fins a 82 pianistes de 22 països s'enfronten en aquesta prova final que podrem presenciar tots els que som aquí i també, com cada any, a través de la ràdio, els oients de Catalunya Música, que saludem. Els seguidors més fidels i habituals del concurs ja sabran el procediment que seguirem aquesta nit. Cadascun dels tres finalistes interpretarà un concert del gran repertori escollit d'entre els 8 que proposa l'organització. Però ja els avanço, i ho hauran pogut veure al programa demà, que avui el destí ha volgut que tots tres concursants hagin escollit el mateix concert, que sentirem per tant tres vegades, el concert número 1 de Tchaikovsky. Es tracta d'una coincidència històrica, és la primera vegada que passa això en tota la història del concurs i esperem que també es converteixi en una oportunitat excel·lent per afinar l'esperit crític del jurat i de tots vostès que també poden votar, de seguida explicarem com. Avui, per tant, al llarg de la nit aprofitarem per explicar algunes informacions d'aquest concert. Abans, però, us vull anunciar una altra novetat del concurs d'enguany i és que també per primer cop el Maria Canals avui acompanyaran els pianistes aquests músics que tinc al meu darrere, els integrants de la Jove Orquestra Nacional de Catalunya, la JOM, que dirigirà Manel Valdivieso i que s'estrena doncs, com a formació simfònica del concurs. Aquest esperem que serà l'inici d'una llarga
caldrà esperar uns minuts que el jurat emeti el seu veredicte. En aquesta edició del concurs integren el jurat el senyor Carlos Cebro, franco-uruguaià en qualitat de president, Enrique Bagaria, d'Espanya, Yang Sok Lee, del Japó, Raquel Millàs, d'Espanya, Pavel Nersesian, de Rússia, Eva Osinska, de Polònia, Romano Pallottini, d'Itàlia, Jean-Paul Sevilla, franco-canadenc, i Eric Tauastestierna, de Finlàndia. Com dèiem, però, tots vostès, els membres del públic, també avui tindran l'oportunitat de votar el seu finalista preferit. Podran fer-ho dipositant les butlletes que han trobat en els programes demà en les urnes que estaran repartides en diversos punts de la sala. Enguany, per primer cop, aquest premi consisteix en la representació, el management i el màrqueting de l'artista a Espanya durant tot un any ofert per l'empresa Drop Artist. Així mateix, els concursants avui voten un tercer guardó al premi que atorgarà un jurat format per estudiants d'escoles de música. En aquesta edició, doncs, el concurs Maria Canals atorgarà prop de 45.000 euros en forma de premis en metàl·lic, pels quals cal afegir altres premis especials i premis en forma de concerts, valorats en més de 35.000 euros i entre els quals destaquen recitals en aquest Palau de la Música a Roma, París i en altres capitals internacionals, així com en nombrosos festivals de música locals i concerts amb orquestra a Madrid, Granada, Sevilla, Bilbao i Tenerife i una gira per la Xina. Però segur que tots vostès el que estan esperant és sentir bona música, per tant, no els entretinc més. Si els sembla bé, desitgem molta sort als tres finalistes i els presento ja la primera finalista d'aquesta nit. Es tracta de la jove alemanya Caterina Grepe, que interpretarà, com hem dit, doncs, el concert número 1, si vam en menor, opus 23, de Piotr Ilyich Tchaikovsky. De res, si us plau, un molt fort aplaudiment.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Reprenem, doncs, com dèiem, aquest concert final del concurs Maria Canals amb l'actuació del segon finalista, que ens interpretarà, doncs, una nova versió d'aquest concert número 1 de Tchaikovsky. Aprofitarem la vinentesa per explicar que es tracta d'una obra composta l'any 1875 i que ha esdevingut el més famós dels tres concerts per piano del seu compositor i sembla, com dèiem, també que el preferit dels finalistes per les vegades que s'ha tocat els últims anys en aquest concurs. Explica l'anècdota que Tchaikovsky el va compondre a petició de l'organista Nikolai Rubinstein i que un cop el va veure acabat va rebutjar tocar-lo. El compositor va canviar-ne llavors la dedicatòria i el va passar a un altre famós pianista, Hans von Bülow, també director d'orquestra, que és qui el va estrenar finalment a la ciutat de Boston. De ben segur haurà reconegut la melodia que han sentit en començar el primer moviment del concert, i és que Tchaikovsky, un compositor especialment dotat, com saben, per la melodia, la va sentir en una ciutat d'Ucraïna. I l'Ucraïna és precisament també el segon finalista d'aquesta nit, d'aquesta 61a edició del concurs internacional de música Maria Canals, al qual els convido a rebre també amb un fort aplaudiment. Estem parlant de Danilo Sayenka.
Thank you.
Thank you.
Bé, doncs fins aquí l'actuació de Danilo Sayenka. Ara sí, fem una pausa d'uns 15 minuts aproximadament, durant la qual els recordo que poden visitar l'exposició sobre Maria Canals i també comprar el llibre Maria Canals i Barcelona. I de seguida tornem. Fins ara.
Reprenem, doncs, la prova final d'aquesta 61a edició del concurs internacional de música Maria Canals, per sentir també, doncs, per tercera vegada el concert número 1 en si bemoll menor, opus 23 de Tchaikovsky, amb el tercer finalista d'aquesta nit, que és el pianista coreà Min Sung Lee.
Thank you.
Bé, doncs, amb l'actuació d'aquest finalista acaba aquesta prova final. Com els explicàvem, vam començar, haurem d'esperar uns minuts perquè el jurat pugui emetre el seu veredicte i també perquè vostès mateixos puguin votar, recordem, a través de les urnes que ja podran trobar en diversos espais del Palau. Els animem, per tant, a votar i a tornar ràpidament a les seves localitats perquè d'aquí ben pocs minuts sabrem el nom dels guanyadors.
Bé, s'ha fet esperar una mica, però arriba l'hora de la veritat, l'hora de saber el nom del guanyador d'aquesta 61a edició del concurs internacional de música Maria Canals de Barcelona. Per això, abans que donem la benvinguda a l'escenari del Palau de cada any, del jurat del concurs, si són tan amables, poden anar passant. I els recordo que el jurat està format per les següents persones: Carlos Febro, que és el president, Enrique Bagaria, d'Espanya, Jan Sortolí, de Corea, Bona nit, good evening, autoritats, senyores i senyores. El concurso María Canals de Barcelona ha llegado al final de su 61a edición. En estos momentos que vamos a conocer al ganador del concurso, quería decirles que ha sido una enorme satisfacción tener entre nosotros a estos jóvenes artistas que con sus interpretaciones nos han hecho vibrar con la música durante todos estos días. En el concurso siempre se les ha valorado esta capacidad para transmitir sentimientos profundos y verdaderos que van mucho más allá de la técnica y la preparación. Ustedes pueden imaginar qué supone llegar a estos niveles: horas y horas de dedicación, de trabajo, de llantos, esfuerzo y deseo de superación. Ninguno de ellos tiene más de 30 años, incluso varios años menos, y su juventud la han dedicado al estudio de este maravilloso instrumento que es el piano. Quiero resaltar también el trabajo de los jóvenes músicos que forman la Jove Orquesta Nacional de Cataluña, que esta noche nos han acompañado bajo la dirección del maestro Manel Valdivieso. Un gran reconocimiento a los miembros del jurado que han trabajado con tanta devoción y profesionalidad. Muchas gracias. Gracias, señor Febro. Y a continuación, crido a l'escenari el señor Ildefonso Sánchez Prat, secretari de l'Associació del Concurs i notari de l'Il·lustre Col·legi de Catalunya, que anunciarà el nom dels guanyadors. Els recordem que aquest veredicte no és només el resultat d'aquesta final, sinó la suma de les puntuacions obtingudes en un total de 4 proves. I comencem. El primer premi del 61è Concurs Internacional de Música Maria Canals de Barcelona, Premi Barcelona, dotat amb 15.000 euros, és per the first prize of the 61 International Music Competition Maria Canals de Barcelona, Barcelona Prize, awarded with 15,000 euros, goes to Danilo Sayenko. Thank you.
Enhorabona, doncs, Danilo Sayenka. El segon premi del concurs internacional de música Maria Canals 2015, Premi Fundació Carulla, dotat amb 10.000 euros, és per The Second Prize of the International Music Competition Maria Canals 2015, awarded with 10.000 euros, goes to... Min-sung Lee. Finalment, el tercer premi del concurs internacional de música Maria Canals 2015, Premi Montserrat Isern de Coromina, dotat amb 6.000 euros, és per, finally, the third prize of the International Music Competition Maria Canals 2015, Prize Montserrat Isern de Coromina, awarded with 6.000 euros, goes to... Caterina Greve. El guanyador, el nom del guanyador del Premi del Públic enguany i per primer cop, recordem-ho, ofert per Drop Artist i consistent en la representació, el manejament i el màrqueting de l'artista a Espanya durant tot un any. El guanyador d'aquest premi és... Now we are going to announce the audience prize. It is offered by Drop Artist Management and consists in 1 year of the artist's management and marketing in Spain. The prize is awarded to the finalist most voted by the public, and the winner is... Guanyador is Sayenko with 501 votes. Mr. Sayenko amb 501 vots del públic. En presentar aquesta final enguany per setè any s'ha constituït un jurat format per estudiants d'escoles de música que també atorga el seu premi particular. A continuació doncs anunciarem el nom del guanyador d'aquest premi. In this 61st competition, and as it has been in the past 7 years, there has been a students jury in which young students from different music schools vote for the best finalist. The winner of the students jury is... Min-sung Lee.
Finalment, doncs, no podia ser d'altra manera per tancar aquesta prova final del 61è concurs internacional de música Maria Canals de Barcelona. El guanyador del primer premi interpretarà una breu propina. Finally, we may ask the winner, Mr. Sayenko, if you are so kind, and want to give us a short encore. Abans de marxar, permetin-me que els recordi que l'acte de lliurament de premis se celebrarà demà passat, divendres, dia 27, a les 7 de la tarda, al Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona. Així que ben, doncs, moltes gràcies a tots per la seva assistència, així com a aquells que ens han seguit des de casa a través del senyal de Catalunya Música. Gràcies també al jurat per la seva bona feina i, sobretot, moltes gràcies als concursants per la seva música. Per part meva ha estat un plaer acompanyar-los aquesta nit un any més. Gràcies i fins la propera.